Caputxeta, mi amor. Caputxeta. Bon dia, Pol. Soc la Caputxeta. Què em crides, mama? Hola. Bon dia. Vine, Caputxeta. Ens acompanyeu? Veniu. Bon dia, mama. Hola, preciosa. Que estava jugant al jardí. Bon dia. Aquest dia tan bonic que fa, Clar, aprofitant el bon temps. Bon dia, mama. Hola, preciosa. Com ha anat? Molt bé. Jugant al jardí està bé. Et volia demanar un favor. Què vols, mami? Mira, hi ha la iaia Què li passa a la iaia? que no es troba gaire bé. Pobreta, que li passa? La setmana passada estàvem tots amb molt mal de coll, us en recordeu? Tots? I molts mocs, doncs està així l'àvia pobreta. Li he fet un pastís de mel, Molt que bé, vam menjar per la gola, i et voldria demanar si li pots portar. I tant que sí. El que passa que passaràs pel bosc i passaràs sola. Vés amb molt de compte. Mama, D'acord? me'n vaig al bosc a la casa de l'àvia, que l'àvia viu al fons del bosc. Aniré passejant i he d'anar molt ràpid, mama. Bueno, sí, sense que tenia clar, Adéu, mama. Adéu, preciosa. Quantes flors! Li agafaré flors i li portaré un ram molt gran a l'àvia. N'hi ha molt creixent. Bon dia, Caputxeta. Ah, bon dia! Bon dia, Llop, com estàs? Molt bé. Aquí, passejant. I tu? Com vas amb Jo aquesta passejant a la cistella? cistella perquè l'àvia la tinc una mica malaltona. Té mal de gola i una mica de mocs. I la mami, mira, olora. Oh, quina olor més bona. Què és? Que em mirava per la gola. I què vas a veure, l'àvia? Vaig a veure l'àvia que viu allà al fons en aquella casa. Ah, molt bé. Però veig que t'agrada collir Sí, floretes. m'agrada molt i portaré un ram a l'àvia. Doncs mira, si vas per aquell camí d'allà, hi ha unes floretes tan maques. Però aquell camí d'allà no és massa llarg. No, dona, no, se't farà en un moment. Ja veuràs quantes flors. Vaig per allà, doncs jo, Sí, segur. sí, Vale. ves. Me'n vaig a veure l'àvia. Adéu, pops i xuts, adéu. Adéu, Caputxeta. Ai, que malaltona que estic. Hola, àvia. Que malaltona que estic. És que estic tan malaltona. Àvia. Vine, que menjaré. I tant. Nyam, nyam, nyam. Nyam, que menjaré l'àvia. Nyam. Ara em disfressaré i em posaré al llit de l'àvia. Jo no sé pas aquell llop si m'ha dit el camí correcte, perquè porto un fart de caminar i caminar, però hi ha moltes floretes. Aviam com estarà l'àvia. Què puc passar, àvia? Sí? Passa, Caputxeta. Hola, àvia, com estàs? Hola. Ui. Tens la tos molt agafada al pit, eh? Sí. Ai. Àvia, quines orelles més grans que tens? Ui, soy per sentir-se. Àvia, quins ulls més grans que tens? Ui, soy per veure't millor. Àvia, quina boca més gran que tens! És per menjar-te millor.